El canvi de dia per conciliar els dies laborables dels pescadors va fer que menys gent, a diferència d'altres anys, acompanyés els pescadors en el seu recorregut de la parròquia de Sant Joan Baptista fins a la benedicció de l'aigua. Tot i així, la processó va transcórrer amb normalitat amb un grup de portadors més jove, que també va deixar veure el canvi generacional, i amb una devoció per part dels torrencs que van seguir la figura de la Mare de Déu del Carme fins al tram final.